pasa? ¿Que som invisibles o qué? Ni estic en Nadal ya. Venga, ya, hombre. Hola, Natàlia. Hola, Òscar, quanta estona? Com estàs? Bé. Digues, que Mira, vull que m'ajudis a organitzar un viatge per Nadal. Ai, molt bé, a on? A París, a Londres, com Sí, fa? ja m'agradaria ja. No, només vol anar a Lapònia. Ai, que xulo. No t'agradaria? No, jo és que això del Nadal no me va gaire. Jo no m'agrada ni el Nadal, ni... I a part d'això és algun tipus dels americans, tipus com a Halloween. No, Ostres, no és el meu. Si Nadal és un regal. El regal quan acaba el Nadal. Entonces sí que és un regal. Mira, Òscar, jo trobo que si escoltes els fiats i les fietes de sa graduada, canviaràs d'opinió. No sé, no.